que estrany que és tot això, no hi ha ningú. Al final he vingut sol i he vingut a deixar la maleta, la motxilla. Ja saps que no m'agrada viatjar carregat, sempre se'm fa molt estrany venir aquí i que tot continuï igual. Passi el temps que passi, la vida que portem no canvia res. No sé quant de temps em quedaré, dilluns vull arribar aviat a l'oficina i no m'agrada anar amb pressa, sense temps per res, i per això he vingut sol, perquè serà ràpid i ara amb la nena és molt més fàcil per això i perquè... per això. És estrany tornar a casa. O més ben pensat, és estrany tenir la sensació de tornar a casa quan mai te n'has anat. Simplement és que no hi havia una altra cosa, almenys per mi. Perquè quan es tractava de la germana sempre hi havia un raconet per fer un enfarrat. Te olvidarás que un día hace tiempo ya, cuando éramos aún niños, me empezaste a amar y yo te di mi vida. Si te vas, On estàs vivint? no sé, vides normals. Nada será nuestro, tú te llevarás en un solo momento una eternidad. Me quedaré sin nada si tú te vas. Abrázame y no me digas nada. Solo abrázame, no quiero que te vayas, pero sé muy bien